Soc la Tene Jalbo. Tinc 29 anys. De Gàmbia. Estat civil? Desobedient. Nosaltres, terra de nàufrags, no hem d'aprendre a convertir la fugida en horitzó? Bots, zodíacs, pasteres, Marroc, Mali, Índia, Ghana. Més enllà de xifres i països, paisatges tatuats entre la necessitat i el desig. Barques de capvespre, espès silenci, llum d'acer. I més trist encara, el forçat oblit dels engolits. Ancorat el dolor al cor, els supervivents avancen. El farcell, un inventari d'absències. Cal acaronar l'amor per sentir-se viu?